Molt bé, i tenim aquí a la Mercè, vine cap aquí, Mercè, que ens explicarà una miqueta què és això del FENFO, que molta gent el coneixem, però aprofitant que tenim aquí públic, vinga. Bueno, pues res, seré molt breu perquè ara el més interessant és que proveu aquesta versió de xefla saludable que farà la Patrícia, que és la docent de l'especialitat de cuina del Centre de Formació d'Hostaleria. El Centre de Formació d'Hostaleria som un centre de l'Ajuntament d'Hospitalet que formem a joves de la ciutat, principalment amb 2 famílies professionals. Com veieu avui, en l'àmbit de l'hostaleria, que com bé deia el company, teniu els joves de restauració, bar i cafeteria fent còctels allà, i aquí teniu els joves de cuina, i també tenim formacions en l'àmbit de les instal·lacions en edificis, electricitat, fontaneria, el tema de plaques solars tèrmiques, fotovoltaiques. Per tant, si coneixeu joves de la ciutat que vulguin formar-se amb formació bonificada, subvencionada, perquè és formació sense cost per l'alumne, veniu a veure'ns. Us hem deixat aquí les receptes i un codi QR perquè podeu veure més informació del nostre centre. Som un centre que portem més de 30 anys en aquesta ciutat formant persones. Així que res, us deixo amb l'equip de Casa d'Oficis Hotel, concretament amb la Patri i l'alumnes, perquè proveu aquesta delícia que a més es va servir a la cursa nocturna. Es van servir 6.000 racions, no? Si no m'equivoco, i tothom va quedar encantat. Sí, jo la vaig provar. Per tant, aquí triomfarem també. Benvinguts i gràcies. Molt bé. Molt bé, Patrícia. I què tenim aquí? Vale, doncs ara la Heisi i la Maciel començaran marcant el pollastre i aneu encenent poseu-li una mica més fort aquí. Mira, no, aquí. Vale? Espera. Posarem aquí. Vale? Quan estigui calent, posarem l'oli. Mentrestant, podeu anar posant sal i pebre, salpeuran el pollastre. Llavors ens van demanar que féssim una recepta per la xefla nocturna, de la cursa nocturna de l'Hospitalet, que féssim una versió saludable. I llavors vam agafar i li hem posat pollastre, que és carn blanca, que no té gaire greix. Esto lo bajo un poquito, ¿vale? I començarem amb aquesta, anar marcant, posant la sal i pebre. Aquí tienes la pimienta, sal, con la mano. ¿Sí? I per l'altra banda, la Maciel anirà marcant unes puntes d'espàrrecs que després farem servir per decorar. I la vau construir aquesta recepta entre totes o com va sorgir una miqueta? Sí, entre els alumnes i jo vam estar mirant què podíem triar que fos saludable, vam mirar verdures de temporada i bàsicament, com al final la xefla li pots ficar tot el que vulguis, vam escollir les verdures, posarem carbassó, pebrot verd, vermell, ceba, tomàquet, utilitzarem cigrons, romaní per perfumar, una mica de safrà. Ja anireu veient les passes que anirem fent. A veure, per aquí aquest foc. Sí, que aquests focs van disparats. Sí, és que com no estan molt controlats... Aquests van disparats. Sí, aquests van fort. Ja pots anar posant el pollastre, Heisi. Jo crec que gairebé t'hi cabrà quasi tot. Fica. Ponlo todo. I sal, igual una miqueta més, ¿vale? Molt bé. I ens hem dividit per parelles i així aniran sortint els alumnes i tots aniran participaran i... Que una mica el concepte de la xefla ja és aquest, no? Fer que sigui una cosa participativa. Exacte. Molt bé. I ho estem fent amb pollastre, però ho podem fer també amb un altre... Es pot utilitzar el que vulguis, botifarra, carn de porc, costella de porc, per exemple, es pot posar també peix, no pots posar bacallà, el que vulguis, al final es pot posar el que vulguis. Més cap allà, més cap allà. Tireu-vos els dos. La Carme no es veu. Vale. Que ens posem més cap aquí. Exacte, que no sortim a la càmera. Més cap aquí. I el repte de fer la recepta aquesta per la cursa nocturna, com va ser? Perquè, clar, avui prepararem unes quantes xefles, però, clar, per 6.000 persones, la logística... També s'havia de pensar que fos fàcil de preparar, perquè al final no és el mateix fer una xefla amb 1 quilo d'arròs que fer una xefla per 6.000 persones, que al final jo vaig estar a la cursa i en unes cassoles enormes... Mira, que fos fàcil de
de dur a terme, no? I que quedés bé. Però bé, bueno, al final era triar una mica verdures que veiéssim que quedaria bé, una carn que fos saludable, però li pots afegir el que vulguis al final. Es pot fer una picada amb fruits secs, ho pots perfumar algun licor, amb algun vi. A pesar de ser la saludable, no hem optat per aquesta opció. Molt bé. Mira, posa-li una mica més d'oli per aquí a sobre del pollastre i aquí també els espàrrecs. Però ho subo un poquito i després ho tornem a baixar, ¿vale? Mira, i aprofitant, no, la Mercè ja ens ha explicat una miqueta el que feu al CENFO, però exactament tu, com a tutora, quina és la teva feina? Per una miqueta que la gent conegui la feina que feu allà. Al CENFO, el curs que estan fent és un certificat de professionalitat de nivell 2 i és un curs que dura un any. Llavors el que fem, combinem hores de pràctica i hores de teòrica. Tenim un restaurant aplicatiu on fem un servei de restaurant com si fos un restaurant de veritat, i així també ells poden practicar i viure el que seria la realitat. I això també els ajuda molt a aprendre més ràpid, no? Veure tota aquesta... Sí, la dinàmica del dia a dia d'un restaurant la poden viure. I amb els companys de sala i de càtering, doncs ells prenen les comandes, els de càtering sempre preparen un còctel i després són els que també fan els cafès, fan sempre algun cafè d'especialitat. I bueno, la veritat que aquells dies són molt xulos, els dies de servei. Són cansats, però són bastant... ens ho passem bé. I el públic en general pot anar a aquest restaurant? No està obert al públic perquè al ser de formació, però ve gent que treballa a l'Ajuntament. Moltes vegades fins i tot ve l'alcalde, gent de diferents departaments, i va venint gent això. Però no està obert al públic. Molt bé. A veure què tal això. Mira, si vol la Heisi que ens expliqui el que està fent. Vinga. Deixem el micro aquest? Vinga. Ahora sí. A ver, Heisi. Bueno, primero empezamos salpimentando el pollo. Acércate más el micro. Aquí a la boca, acércate al micro. Bueno, primero empezamos salpimentando el pollo y ya luego pasamos a sellarlo en un fuego vivo para que su jugo se mantenga y luego se termina de cocinar en la chefla. Jo he començat fent les puntes dels espàrrecs i ara ho trec i ara ajudaré a la meva companya a sellar el pollastre per després començar a fer la ceba. Ja està el pollo, Ara ja un cop estigui marcat el pollastre, que al final el que fem és marcar-ho perquè no es tregui els sucs, es mantingui el sabor i ja després amb el sofregit i la cocció del caldo ja s'acabarà de cuinar. Llavors, que agafi aquest color dauradet i ja ho podrem treure. Ara el que farem és continuar amb el sofregit. Traiem el pollastre, sí? Sí, posa-lo aquí tot. I ara us repartiu la ceba entre les dues cassoles. Cuidado que no se caiga. I amb quants alumnes treballeu durant l'any? Els cursos són de 8 o 9 alumnes. I la veritat que està molt bé perquè això també et dona... Per centrar el focus i... Clar. I és com molt personalitzat. Al final pots treballar moltes coses i si el grup fos més gran, doncs clar, és una mica més difícil, no? Com fer-ho més personalitzat a cada alumne. I tots els grups, això, entre 8 i 9 alumnes. Ara posarem una mica més d'oli, posem una miqueta més d'oli a la cassola i passem a fer la ceba. Sí, agafar les pinces. Vinga, Ara posem una mica d'oli a les dues cassoles. Les xefles comúment es fan amb cassola de fang, però bueno, amb aquest tipus de foc hem optat per aquest tipus de cassola que també queda perfecte. Però la tradició, no? Però és una recepta oberta, no? El que comentàvem de... Exacte, sí, al final és una mica que cadascú pot fer a la seva manera, no? Exacte. Baixem una mica el foc, que si no se'ns cremarà la ceba. I posem meitat i meitat, Vinga.
I, bueno, com sabeu, no, els sofregits és la part important dels arrossos. Ha de tenir No, sabor. la potència, no? Una Exacte, miqueta. perquè si no, al final, si el sofregit no té gaire sabor, l'arròs al final el que fa és absorbir el sabor de tot el que li poses, no? I a la cursa van estar alumnes també preparant tot? No, la cursa s'ha Vale. d'encarregar una Vale, empresa de col·lectivitats, imagino, Vale. perquè, clar, és per Clar, 6.000 per això persones. dic. És- Digo, és- ahí de valientes. Sí, imagina't, les cassoles són enormes, sí, Vale. amb els fogons. Nosaltres encara estem aprenent. Bueno. Vale, una mica més d'oli aquí, que està molt sec, això. Aquí també, més oli, sisplau. Vale, que no es cremi. Aquí. Una mica més, perquè la ceba absorbeix Xucla. molt l'oli. Vale, ja hi ha també una mica més. Vale, i ara el que hem d'esperar és que la ceba es torni transparent, una Vale. miqueta. La ceba la podríem tenir Sí, no, contra més... estona i estona. Avui Exacte. tenim, no, anem a contra la rellotge, però com més estona tinguem la ceba, amb un sofregit millor. Més sabor tindrà després. Vale, ara que ja s'ha refredat una miqueta, te'l pujo, vale? I aquí... Vale, si veieu que va molt fort, ho baixem, vale? Com podeu veure, aquesta cassola, la d'aquesta banda, té una mica més de foscor, perquè és on hem marcat el pollastre. Vale. I al final tots els També sucs que s'han xucla. quedat enganxats han passat a la ceba. Ja l'oloreta ja que arriba ja perfuma, ara ja ens perfuma comença, una mica. Sí. Diu, sí, no, ja arriba, es nota. arriba. Ja comencem a salivar. Vale. No hace falta que mováis todo el rato. Dejamos un poquito, ¿vale? Que es vagi cuinant. Podem afegir l'all picat, tenim all picat. I ara ja pujaran els altres dos alumnes, Vale, fan el relleu, perfecte. ¿vale? Els següents alumnes estan preparats? Estaven ballant ja, Estaven ballant. Bueno, un aplaudiment per elles, sisplau. Vinga. Vale, aquí tenim a la Madeleine i el Gerard. Molt bé. Bueno, sí, els hi dono que expliquin el que Vinga. faran ara, no? Perfecte. Vale, Ja ho expliqueu el que fareu ara, Exacte. vosaltres, en el vostre torn. Apropa't al micro. Ara hem de deixar que la ceba es potxi bé, perquè és la base d'un bon sofregit. No Vinga. t'apropes? No s'escolta. Vinga, espera, que ja l'aguanto jo. Tranqui, Sí? tranqui, sí. Espera. Vinga, explica'ns. Explica'ns. Llavors, quan la ceba esté sofregida, posem el pebrot vermell. Albert, perdó. I jo. Molt bé. Vale. I pon més aceite aquí, una mica més d'oli en aquesta, i en aquesta també una miqueta més. Sí. Vale. Podeu anar ficant una miqueta de sal, també, vale? Sense passar-nos. I allà teniu alumnes també de moltes procedències, no? També Sí. Per això, no? La riquesa també de la xefla, que podien fer una xefla al millor més de sud-americana o més Clar. del... Bueno, al final la idea també era aquesta, no? I quan van fer l'any passat lo del centenari i van fer propostes de diversos restaurants d'aquí d'Hospitalet i bars, no? Que fessin com la seva versió de la xefla. I pots utilitzar, al final, nosaltres hem utilitzat coses molt mediterrànies, no? El safrà, el romaní, el pebrot vermell, el pebre vermell, perdó, però al final li pots posar curri, li pots posar gingebre, li pots posar al final el que vulguis
doncs depenent d'això, no? També de la teva cultura gastronòmica i el que vulguis reflexar en aquell plat. Molt bé. Ara ja hem posat el pebrot verd, ho hem tallat tot en brunoise, en quadradets petitets, Més finet. perquè es noti, però que no trobis els trossos molt grans quan tu mengis. En aquest cas el pebrot verd i el vermell l'hem tallat així petitet, igual que la ceba. Ara quan ja estigui una mica cuinat el pebrot verd, ficarem el vermell. I l'ordre, disculpa, la meva ignorància, l'ordre per què el verdet i el verd? Perquè, bueno, a mi m'agrada fer-ho així, perquè al final el pebrot verd està més verd que un pebrot vermell que està més madur. Per tant, el procés de cuinat... És diferent. Exacte, diguem que el vermell ja té una part feta, no? Llavors el verd sempre m'agrada ficar-ho abans perquè es cuini una miqueta i llavors ja fico el vermell. Perfecte. Hi ha gent que ho fica tot a la vegada, però a mi m'agrada fer-ho així. Molt bé. Al final la cuina també és una mica això, no? Sí, la intuïció també... Sí, cadascú té com les seves preferències, a algú li agrada fer-ho més tallar-ho potser d'una altra manera, també hi ha gent que li agrada trobar-se trossos més grossos, per exemple, fer-ho a tires, això ja depèn de cadascú. Vale, jo crec que ja podem anar ficant el vermell. Com anem de temps? Anem bé. Vale. Sí, que se m'ha oblidat a mi el rellotge que tenim aquí per avisar-nos, però anem controlant. L'arròs després necessita uns 15 minuts més o menys de cocció. Perfecte. Una miqueta més. Jo crec que bé, és suficient, no? Sí. Molt bé. I la teva versió de la xefla quina seria? La meva versió de la xefla? Com a Patrícia, ja? Sí, com la faries tu? Bueno, si la fes de carn, per exemple, a mi m'agrada molt ficar costella de porc, per exemple, o ficar talls de botifarra, carn magra de porc, també, aletes de pollastre, m'agrada molt com queda. I si no, per exemple, una versió més de peix amb bacallà, per exemple, i amb mongetes blanques, o fer tipus més amb unes gambes, o tipus més semblant tirant com el que coneixem per una paella, no? Però si fos de carn és el que més m'agrada. Salxitxa, botifarra, això m'agrada molt com queda. I la costella, que sigui ben cuinada. Abans estàvem parlant amb la Maria Nicolau, que vindrà després, i també com la primera xefla que li va venir al cap quan li van proposar que ens acompanyés en aquest viatge d'aquesta recepta, salxitxa i també així com molt potent de carn. Una botifarra del Perol, també, per exemple, que té així un sabor més fort, però li quedaria molt bé, també. O cansalada, també se li pot posar. Al final és que és com molt tan versàtil que li pots posar tantes coses. No, i que la podem fer durant tot l'any, que abans comentaven, amb els productes que toquen ara, li preguntava a la Maria com una xefla més d'estiu, ostres, ens ha donat pistes, però és una recepta que durant l'any, respectant la temporalitat, que això és el xulo també dels productes quan estiguin més potents organolèpticament, però la podem fer la xefla durant tot l'any, no està circunscrit. A l'hivern que hi ha les coliflors, el bròquil, també li queda superbé a un arròs posar-li aquestes verdures, el que tu dius, més posar-li fins i tot unes bledes, els talls de les bledes. Sí, podem ficar els espàrrecs. Com anem d'oli per aquí? Bé? Vale, perfecte. Ara ja posem els espàrrecs. Molt bé. Els espàrrecs sí que els hem tallat una mica més gruixudets, així a rodanxes, per quan ho mengem trobar-ho. I vam triar també els espàrrecs perquè, ara la cursa ja fa gairebé un mes, però és un producte molt de primavera i la veritat que queda molt bé, li dona molt bon sabor al sofregit. I sí, ara perquè afegirem després la carn, però igual la xefla ja podria ser posar l'arròs, una més vegeta, una miqueta? Bueno, imagina't, si algú que fos vegetarià o vegà, que no menja res d'origen animal, com que posant-li uns llegums amb l'arròs i les verdures ja tindries un plat complet, perquè al final, al juntar cereals i llegums, aconsegueixes fer una proteïna molt completa. Llavors, per una persona que, o fins i tot no vols menjar carn, igualment, encara que no siguis vegetarià o vegà, també quedaria molt complet. La xefla també, la idea del plat és aquesta, que sigui un plat complet, que tingui tots els nutrients
i amb un sol plat ja ho pots tenir Ho tot. pots. Nosaltres hem triat els cigrons, després li posarem cigrons, que també li aporta aquesta part de proteïna vegetal, Molt bé. que junt amb l'arròs doncs combina molt bé també. Però li podries posar, doncs, el que et dic, mongetes, doncs, tipus mongetes de ganxet, o fins i tot els, com es diuen, aquests que es posa a la paella valenciana, els... Ara no em surt el nom, que són els judiones Sí, en castellà. garrofons o... Garrofons, exacte, això. Que també li quedaria superbé. Mongeta tendra, també. Molt bé, Què tal? com ho tenim, nois, Com això? ho tenim, això? Això ja va agafar Sí? bon color. I a més, visualment és maco també, no? Sí. El color verd. Bueno, és que les verdures al final, Exacte, no? que dona molt de joc. De colors és molt maco, a mi m'agrada molt. Què tal? Bé? Ara ja quan... Què ens falta per posar? El carbassó. Falta el carbassó i per acabar el tomàquet. Molt bé. Vale? Que es cuini bé, sobretot, perquè després provaran que tingui bon sabor l'arròs. Què passa? No, carbassó primer i després posem el tomàquet. El tomàquet l'últim. Vale, el tomàquet deixa anar aigua i llavors ens interessa més posar-ho al final. Què? Esperem una miqueta, una mica i ho posem, vale? Posem un pèl més d'oli. Molt bé. Bueno, ara que t'he vist aquest fabulós tatuatge, podríem posar carxofes també. També. M'encanten les carxofes. Passa que ja no... Ja està, ja la temporada s'ha acabat. Si no, l'hauria posat a la recepta segur, perquè per mi és m'encanta, de les verdures, bueno, la que més m'agrada. Té un sabor, la textura que té, lo bonica que és, perquè és superbonica. Sí, ara, jo que soc del Prat, que veig els camps de carxofa per allà, ara fan flor, no són comestibles, però estèticament són precioses. Sí, a mi m'encanten. Que vaig a caminar i és com un jardí que tenim allà. I queden bé en tot, amb un arròs, amb una truita, al forn, a la brasa, fregides, tipus xips tallades, enfarinades, queden bé de totes les maneres. Vale, doncs ja si voleu anem ficant el carbassó perquè es vagi cuinant. També el carbassó talladet és una miqueta gruixudet, no? Sí, l'hem fet més gruixudet perquè com el carbassó té bastanta aigua també. Vale, després... I també està bé trobar-se com el tros Los tropezones, sí. del carbassó. Se li podria posar porro també, alls tendres, el que es vulgui. Vale. Poseu una miqueta més de sal. Heu posat sal vosaltres? Sí? Una miqueta, vale? L'heu posat molta? No? I el restaurant que teniu allà, Sí. funciona per menú setmanal o...? Pensem un menú temàtic Vale. cada setmana i Per d'aquesta exemple, manera... l'últim que heu fet, te'n recordes? L'últim que hem fet... No, que la gent es faci també una idea, encara Sí. que no pugui consumir-ho allà, Sí, però que de la vam fer- feina que feu us allà. Recordeu de l'últim que vam fer? De menú? Sí, però hem fet de Grècia, hem fet... em sembla que era cuina internacional. Vam fer cuina de mercat, l'últim. Cuina de mercat, exacte. Molt Que al final vam fer plats amb productes de temporada i basats una mica en la cuina més tradicional. Però bueno, tant fem temàtics de països, per exemple, com de pues, això, cuina tradicional, cuina de mercat, cuina de temporada. Quan és primavera, doncs cuina de primavera, de la tardor, tipus així. I anem cuina doncs, latina, que també ens agrada molt amb ells fer-ho, o de Perú en concret. Així també ells van cuinant doncs, tot tipus de plats. No només de la cuina més tradicional catalana o espanyola, sinó doncs, de tot una mica. Molt bé, i tot això s'ajunta, no? El que comentàvem, la xefla, és que això que m'estàs comentant és xefla també, no? De poder trobar gent que ve de fora i que pugui, amb la cuina catalana i la cuina de la seva cultura, fer una versió seva que al final
és nostra també una I miqueta, no? tant, i tant. Llavors el que fem és fem un aperitiu, després 2 primers que puguin triar entre 2 plats, 2 segons i 2 postres. I així doncs, treballem una mica tant la carn com el peix, per exemple, o el marisc, verdura, pasta, arròs, fregits o altres tipus de tècniques culinàries. M'estan Una mica de saludant, tot. dic, ara no sé què passava aquí. Veia mans per allà al darrere, diu, què està passant? Què tal? Bé, no? Això va sortint aquí, no? Ja té bona pinta, no, això? Sí, sí, sí. I després, doncs, a vegades també fem esdeveniments. Pues, com avui que hem vingut aquí a fer el show cooking, a vegades pues, hem fet... vam anar al Parc de les Planes el Dia de les Famílies i vam fer allà també els companys de sala i de càtering van estar fent unes begudes refrescants, així tipus còctel, nosaltres vam fer un taller de galetes i anem fent així com també alguns tipus d'esdeveniments perquè també surtin i no només visquin el que és un servei de restaurant, sinó altres tipus de serveis, no? Tipus pues, això de càtering, que també està molt bé. No? I la importància, avui estem cuinant aquí, però la importància també del servei de sala. Jo personalment, no, que m'agrada molt sortir a restaurants i hi ha restaurants que menjo bé, però no em tracten bé a nivell de servei. La importància, no, És tan de important que sigui... el menjar bé Exacte. com que et serveixin bé, perquè tu al Exacte. final pots anar a un restaurant que has menjat superbé, però si no et serveixen bé, potser ja no hi tornes. Exacte. No? O potser vas a un restaurant i has menjat, bueno, més o menys bé, Però el t'han servei tractat ha sigut fantàstic. Exacte. Però segurament hi tornaràs i els hi donaràs una altra oportunitat. Llavors, això ho treballem molt i també pues, el treball en equip, que no som cuina, sala, Exacte. sinó que som tots un equip i hem de treballar conjuntament perquè si no, l'hostaleria, la cuina, la sala, és així, s'ha de treballar en equip perquè funcioni. Si no, no té sentit. La màquina, exacte, la màquina no funciona igual. Si no rutlla. Això és molt, i la comunicació, tot això és molt important. Què tal això? Com anem de temps? Vale, jo crec que ja podem Sí, posar el l'arròs tomàquet. deu estar ja com... Vale, posem el tomàquet, que Vinga. s'acabi de fer el tomàquet i quan estigui el tomàquet ja passarem a posar el safrà, el pebre vermell, pollastre, ho barrejarem tot perquè agafi els sabors i ja quasi passarem ja a posar l'arròs, Vinga. el caldo i esperar que es faci l'arròs, els cigrons, posar-ho maco i ja està. Perfecte. Vale, el tomàquet nosaltres l'hem posat tallat en... Es diu concassé, que es diu, vale? Que és traient la pell, Vale. traient totes les llavors i el que queda, la carn del tomàquet, la tallem a quadradets. Es podria ficar ratllat normal o el de pot triturat o com es vulgui. Nosaltres hem optat per aquesta opció, però al final es pot fer de... Perfecte. Ho pots ficar com més t'agradi. Més tipus salsa de tomàquet, això ja a gustos colores, no? Molt Que es bé. diu? Vale, i ara els vostres companys han de pujar, no? Ara ja? Vale. Pues ara ja Vinga. el Gerard i la Madeleine... Vinga, un poden aplaudiment passar per els elles. companys. I ara pujaran el Freddy i el Denis per acabar ja la xefla. Vinga. Vinga, endavant. Hola. Ells acabaran el plat, O sigui que... Ells tenen ara ja pressió màxima. la responsabilitat final de com quedi el plat. Vale, a veure com està això de Ara estàvem veient imatges així com de primer pla, lo bonic que queda, la brillantor que està agafant... Sí, I estaven ara aquí posant abans primers maco. plans i estaven ja... Vale, Queda molt xulo. Te lo he subido un poquito, ¿vale? Si vemos que va muy fuerte, lo volvemos a bajar, ¿vale? Dejar un poquito que se vaya haciendo sin mover todo el rato para que, ¿sí? Y lo vamos moviendo de tanto en tanto para que no se pegue. Vale, aquí teniu el safrà, ¿vale? El pebre vermell, ¿sí? Le ponemos alguna ramita, ¿vale? También, ahora cuando echéis el pollo, poner un par de ramitas y ya luego le pondremos por encima. Primero ponemos las especias y luego ponemos el pollo, ¿vale?
Mira, si vols que expliquin una mica el Vinga. que faran i així també participen. Vinga, expliqueu-nos el que fareu. Aquí, ara. Espera. Ya está encès, está encès. Vinga, Denis, explica. Espera, que te lo aguanto yo, va. Explícame. Pues lo que haremos ahora será mover un poco las verduras para que no se peguen Ajá. a la olla. Lo que después haremos será como un volcán para echar el azafrán y Pimentón, el pimentón. dulce. Lo dejaremos cocinar un poco para que suelte la esencia y se quede impregnado. Molt bé. ¿Y qué más? Digo yo. Mira, que nos lo explique él. A ver el Freddy. Venga. Explica el Freddy. Hay que luego de eso echar el pollo, mezclarlo todo, que se integre bien con el sofrito. Y luego echamos el arroz, que hay que nacarar el arroz para sellarlo y que no suelte su almidón, para que nos quede suelto. Queremos un arroz suelto, no pegado. Molt bé. Y ya luego un poco de caldo, los garbanzos, Y a las comer. puntas del espárrago y a Molt comer bé. todos. Molt bé. Vale, jo crec que ja podeu posar les espècies, vale? Vale, hacer el... Ahí. Vale, el que farem és posem les espècies i que es torrin una miqueta, vigilant Vale. que no es cremi, perquè si no sí que amargaria, però torrar una miqueta tant el safrà com el pebre vermell dolç perquè deixi anar l'aroma. Res, és una miqueta i ja ho barregem amb totes les verdures i així evitem que es cremi. Un poquito más. Vale, moverlo un poquito. Moverlo así para que no se queme. Y mezclarlo con las verduras. M'ha agradat això del concepte de volcà, no? Volcà. Fas ahí un foradet. Vale, clar, dic, està fent el volcà, exactament. Vale, i ara ja afegim el pollastre, feu meitat i meitat, ¿vale? Pon la mitad, más o menos. Puedes usar la espumadera, que te será más cómodo. ¿Vale? Ells ja porten ara, van començar el curs a l'1 de novembre, o sigui que ja porten més de la meitat del curs, ja ens queda doncs, fins Ja al s'acaba, 31 d'octubre, sí, ja portem més de la meitat, i ara estan a la segona fase, que ja estan contractats Vale. per l'Ajuntament. Llavors ja estan estudiant, però ja Ja és un pas més com de responsabilitat i de exacte. compromís, no? Al final, Perquè tenen horaris així com... clar, Laborals, no? Una mica? S'ha de complir amb l'horari, òbviament, vale. sí, tant amb l'horari com amb les obligacions que tenen, no? Al final estan treballant i, doncs com qualsevol treballador, Clar, no? Que hem de complir amb les nostres obligacions. ¿Qué tal? Pues pon un poquito más de pollo para que quede más con las pinzas, si le quieres pasar algún trocito para que quede más equilibrado. Podemos aprovechar el juguito que queda aquí, que això sempre li dona bon sabor. I ara barregem el pollastre amb les verdures perquè agafi sabor, Molt bé. una miqueta. És un treball físic també, perquè Bueno, clar, les dones remenant. totes les companyes que han pujat... Bueno, els agrada molt remenar, En general, tots els alumnes sempre els encanta estar remenant tota l'estona. Però sí que a vegades depèn de... Ui, Sí? hola. Sí, parla. Sí. Ahora, vale. Que mis fuegos están muy altos. Pues bájalo. Lo bajamos un poquito. ¿Y el tuyo? Bien, no? Vale. Doncs això, el que et deia, a vegades sí que hi ha preparacions que si fas alguna beixamel, algun tipus de... que has d'estar remenant, això ja cansa més. Vale, pues ya podem... haremos mitad y mitad, ¿vale? ¿Sí? ¿Vale? Sí. Quin tipus d'arròs és aquest? Hem agafat arròs bomba, Vale. perquè és un arròs que absorbeix molt bé el sabor, queda molt bé després. A veure, un poquito más aquí. Sí, una mica més. Vale, perfecto. Ara, Vinga, a remenar. Sí, ara el que ha dit el Freddy, ara el que fem és nacarar l'arròs, sellem el gra perquè després no surti el midó cap a fora. D'aquesta manera aconseguim que l'arròs quedi suelto.
no? Que no quedi com un risotto, no? Que queda així més pastós. És important, ara sí que remenem, però ja després, quan tirem el caldo, l'arròs ja no s'ha de moure. El mínim perquè si veiem que s'estan manxant, però si no l'arròs no s'ha de remenar, perquè si no aconseguiríem que aquest midó surti cap a fora i aconseguiríem fer un risotto. Vale, a veure este. Vale, ara necessitaríem el caldo, que ens l'ha de portar la Susana. Susana... Espera, la vaig a buscar, la Susana. Que el tenim calentant. Vale, posarem una mica més de sal, vale? Poquito. Recollim això. I li posarem el romaní que havíem dit, vale? Agafeu. Mira, podem posar... Mira, Denis, aquestes dos. I Freddy, aquestes dos, vale? Després ja li posarem per sobre, sí. Mira, ja ve la Susana aquí, amb el caldo. Gràcies, Susana. Vale, gràcies. Aquest caldo és de... Hem fet un caldo de pollastre. Vale. Senzill, pollastre, verdures. Ui, què ha passat aquí? A veure. Un moment. Ja està. Vale? Hem triat un brou de pollastre, però es podria fer, si fas amb carn de porc o amb alguns, pots utilitzar un brou que sigui més contundent. O fins i tot, no ho hem dit, però se li poden posar bolets també. Si no és època de bolets, es poden utilitzar deshidratats, per exemple. Llavors, quan els hidrates, amb l'aigua que et queda d'hidratar-los, aquella aigua té molt sabor a bolet. I ho pots utilitzar, bueno, ho pots no, s'ha d'utilitzar perquè si no és com llançar una cosa i això també li donarà un sabor boníssim. Molt bé. Si és de peix, doncs fas un fumet, o si és de verdures, doncs un caldo de verdures. Però important sempre utilitzar algun tipus de caldo, no aigua. Si no tens si no és opció, però d'aquesta manera també reforces més el sabor de la xefla. Vale, doncs ara que ja hem nacrat l'arròs, pasarem a posar el caldo. Molt bé. ¿Vale? Así que ir poniendo el caldo, ¿vale? Lo vais repartiendo cucharada a cucharada, ¿sí? Pues si pones dos aquí, ¿sí? Para que tenga la misma cantidad las dos. ¿Vale? Y ahora vas poniendo, pues pones dos allá y lo repartiremos todo. I això del reprofitament també el treballeu molt a la cuina? Sí, és important també que tinguin consciència de no llançar menjar, sobretot, i que al final les verdures, no sé, utilitzes un porro, per exemple, no? I utilitzem la part més blanca perquè farem una vichyssoise, però les altres fulles les guardem perquè potser hem de fer un brou o algun tipus de crema de verdures que sí ens aniria bé aquesta part i no llançar-ho. I a l'hora de treballar les verdures, la carn, ser curosos amb això i que no... netejar-ho el millor possible i aprofitar-ho el màxim possible. I sobretot això, no llançar menjar, que al final... Exacte. A part de menjar que no s'ha de llançar, pel tema econòmic, no? Els restaurants... Exactament. Bueno, i que això la val primera diners. sostenibilitat és l'econòmica dels restaurants. Òbviament. Al final són diners que estàs llançant a les escombraries, també. I s'ha de fer una bona planificació del que demanaràs per demanar el que necessites i no acabar llançant menjar, per exemple, que en sobri molt. O et quedis curt, que també pot passar, no? Llavors, ara que ja tenim el caldo, el que farem, quan comenci a bullir, ja ho posarem baixet, que no bulli molt fort. Espera, ahora... Cuando acabéis de repartir el caldo, ¿sí? ¿Ya está todo? Vale, ponte aquí un poquito más y lo vamos a bajar un poquito, ¿vale? Para que així no s'evapora tot el caldo i també necessita una cocció més lenta l'arròs. Al principi, ja quan està bullint, ja ho podem posar que vagi fluixet. Vale. Centra un poquito la cazuela en el fuego. Ahí, ¿vale? Y hacemos así. I ara pues esperar que... Ara a mitja cocció ja li posarem els cigrons
Poneros los garbanzos más aquí cerca. Posarem, i ja quan estigui ja quasi del tot, ho decorarem amb les puntes dels espàrrecs i ja tindrem la xefla de la nocturna. Molt bé. Encara no, que quan la servim, aplaudim. Quina hora és? 3:15. Bueno, bé. Vinga. No sé si algú vol fer alguna Exacte, pregunta. si voleu fer alguna pregunteta d'alguna cosa de la recepta que us quedi per preguntar. Susana, ¿cómo lo ves esto? Si algú té algun dubte, vol preguntar alguna cosa... ¿Ya tenen dubtes o són fans directament? S'estan saludant, no sé. Espera. Què tal? Com ho veus, aquesta xefla, Susana? Bueno, a mi m'encanten aquestes xefles. Primer, perquè porten producte de temporada. Jo quan vaig veure la llista d'ingredients que em va enviar la Patrícia vaig pensar, esclar, això és la xefla, aprofitar el que tenim al territori, el que està plantat aquí al voltant i estem acabant la primavera, entrant en l'estiu. Sí, ara ja... Ens està enganyant una mica. Sí. Però sobretot tenim productes de temporada i jo quan vaig veure el teu llistat i vaig veure els salls tendres, els espàrrecs, que són, és una temporada curteta que hem d'aprofitar. I tant, sí, perquè són molt bons. I crec que és una xefla que es pot fer a qualsevol de les cases, no? I fàcil, però a la vegada, això, amb els productes de temporada, un plat que té tots els nutrients, que porta la proteïna de pollastre, que porta un brou, que porta verduretes. Què més se li pot demanar a la xefla? A més, acabaràs amb uns cigrons. Sí, li posarem uns cigrons per acabar de... Ui, està molt fort aquí. De complimentar el plat, diguem. I que tingui una mica de proteïna vegetal. Sí, una mica de proteïna. I aprofitar que les llegums, que potser hem perdut una mica, no? La costum de menjar llegums i és una cosa que és molt bona. Mira, jo haig de dir, jo sóc una boja de les llegums, perquè jo vaig créixer amb la meva abuela malagueña i mi abuela no sabía hacer más que lentejas, garbanzos, habichuelas. Lentejas, garbanzos, habichuelas. Llavors, per mi és imprescindible amb la meva dieta i amb la meva alimentació diària sempre cada setmana menjar mínim 2 vegades. Si tú me preguntas cuál es tu plato favorito, yo siempre voy a decir que son las lentejas, porque las lentejas para mí en todos los formatos prefiero calentitas y tradicionales. Amb la calor, amb una amanida, queden perfectes. Però ara una amanida saltades amb una mica crema, també. Sí, igual. Sí. Així que jo quan veig aquesta recepta m'entra amor del bueno, amor de abuela, perquè és una recepta tradicional que li hem donat la volta i l'hem convertit en una xefla, perquè al final, si no tens cigrons, poses mongetes. Si no tens pollastre, poses conill. Pèsols també, per exemple, se li poden posar. Igual, les verdures. verdures. Que no ho hem dit també, sí. Les verdures de temporada, si tens peix, doncs amb peix, i això és la xefla. Que amb el granet d'arròs de cada un, no? Pues fem un plat per compartir i per fer gresca i jo crec que representa molt bé el modus vivendi d'aquesta ciutat, que hi ha gent de totes les cultures i que cadascuna pot fer una xefla representativa i també amb els productes que tenim i compartir. Exacte. Sí. Res, esperem, no? Quan queda? A veure si volen esperar o si ja volen marxar. Si no la voleu tastar no passa res, eh? A veure... Sí, lo que pasa es que está hirviendo más del centro. Ja passa això, amb aquestes cassoles una mica grans, però... Fem una miqueta així. Perquè no quedi només aquí, sinó que quedi... Fes tu mateix. Bueno, doncs si esperem que 4 minutets, 5... Sí, més o menys. Posem els cigrons ja, ¿vale? Sí. Heu tastat de sal? Ara ho provarem, que tenen aquí culleres. Podeu provar de sal. Allà teniu culleres netes. Bueno, com està controlat... I els cigrons els podeu posar també. Com està controlat, ho deixo i ara vinc a tastar-la, eh? Perfecte. Aquí estem. Vinga. No pongáis així.
¿Qué tal? Pues un poquito más. Pues adelante. Això ja ells també han de notar si li falta Exacte. sal o no i ho deixem en les seves mans. A veure què tal. Vale, sí que l'arròs, clar, l'ideal seria que bullís una mica més uniforme. Sí, claro. Ahora ponéis los garbanzos por encima, ¿sí? Això no és com cuinar a l'escola, no? Una miqueta, Sí. això és Bueno, cuinar d'una però altra també manera. s'ha d'estar preparat Clar, per això. per cuinar en les condicions, no? O amb el material que hi hagi. Al final, a la vida real és així. Tu vas a fer un esdeveniment, una boda en algun lloc i el que et trobis allà és amb el que hauràs de T'has cuinar. d'espavilar. T'has d'adaptar i ser també resolutiu i això, i tirar endavant i ha de sortir... Els clients no ho han de notar, al final, tot això. ¿Vale? Podéis ponerlos todos, sí, los gastaremos todos. Vale, pon un poquito más en esta. Bueno, ja tenim els companys fent els còctels. Heu provat els còctels vosaltres ja? Aquí, els he provat. Mira, veig una senyora amb el còctel. Està bo? Sí? Muy bueno. Perquè, bueno, us explico, ja aprofitem. Vinga. Aquest dijous va haver el concurs de cocteleria. Va haver un concurs de cocteleria aquí a Hospitalet i van participar diverses escoles d'hostaleria. I nosaltres vam ser una de les escoles que van participar. I dos de les alumnes de sala i càtering es van inventar un còctel. Primer nosaltres vam fer un concurs intern on tots participaven, van haver dos guanyadores i van ser les que van anar al concurs. I van participar dos d'elles amb el seu còctel que havien inventat. I avui estan fent una de les alumnes. Molt bé. O sigui que estem també provant, és nou, i hem aprofitat l'ocasió perquè tothom pugui provar el còctel del concurs. I el tema de la cocteleria també, que és una coseta que a Barcelona hi ha un circuit molt xulo i li dona valor també. I tant. Sí, al final és una cosa que no és com molt coneguda, no, en general, i la veritat que els veus i és que és molt xulo veure-ho. Tot el ritual... Sí, exacte. I quan van estar creant el còctel, anar provant les proporcions, això m'agrada, avui això no, i tot el procés és molt xulo també, la veritat. Molt bé. I que està molt bé. A veure què tal. No, ja es veu d'aquí, es veu el xup-xup d'aquí. El xup-xup. Vale, moverlo un poquitito para que el arroz de aquí también se cocine. Nada, es un poquito, pero así no. O sea, hacia adentro, para que se vaya hacia adentro el de fuera, ¿sí? Más que nada para que el que queda más fuera también se cocine. Vale, vamos a subir este un poquito. No, es que ¿ves que hierve un poquito más fuerte? Este lo he subido un poquito, pues llevo una miqueta. A ver a cuál le queda. Bueno, no le queda gaire, ¿eh? Probarlo de sal otra vez, sí. ¿Qué tal? Pues ponerle más. Soso no puede quedar. Ponerle un poquito más. Una miqueta més, han provat? Un poquito más. Vale. Le podemos rectificar un poquito también de pimienta, ¿vale? Es un molinillo.
Vale, i per quan haguem d'emplatar, tenim els platets per aquí. Espera, la Susana... Així ja ho podem anar preparant. Susana, ¿el compostable? ¿Compostable? Pues no lo sé. Es que esta cazuela es un poco más pequeña. Y entonces... Lo bajo un poquito este. Vale. Vale. No, ja... Vale, anirem emplatant i anem col·locant com vulgueu. Vale. Així també estic cap aquí. I ara només ens quedarà després posar, cuando ya le falte ya muy poquito, pondremos la punta de los espárragos para decorar y ya lo tendremos. Que clar, al final l'arròs no és com la pasta que es bull més ràpid, no? Ja necessita uns minuts. Que quedi al dente, però que no quedi dur. A veure... Jo ja tinc gana, eh? Sí, jo també. D'estar mirant el plat fent-se, ara ja tinc gana. Amb l'oloreta i tot. Molt bé. A veure... Esta ja quasi, eh? Esta? Sí, no? Aquesta, és que aquesta ha anat una mica més ràpid. No, es que más fuerte ya... No te preocupes. Mira, Freddy, tú puedes ir poniendo los espárragos, ¿vale? Que queden así bonitos. Pues utiliza la mitad, ¿vale? Y las vas poniendo como hicimos el día... I ara posa els espàrrecs, no? Sí. Els posem així per decorar. Ja vam fer un show cooking abans de la cursa, que vam convidar uns quants participants de la cursa i van venir a la nostra escola i a la cuina vam fer com estem fent ara, però a la nostra cuina. I llavors després vam fer un dinar i vam menjar xefla als corredors, la vam provar abans de la cursa, la versió de la nocturna. ¿De sal qué tal? ¿Habrá que rectificar un poquito más o no? A veure... Provarem ja per última vegada. Yo esta la veo bien. Esta. Está bien. Y esta... Aquesta què? Ara l'examen, eh? Què tal? Bien. A aquest li falta una mica més, aquest ja quasi ho tenim. Ponle un poquito más, porque, ¿no? Pon unas poquitas más. Le dejas a él la mitad y ya está. Ya queda poc, ¿eh? Ja estem acabant. Vale, y ahora cuando ya estigui la apagarem, aquesta, la podemos dejar reposar mientras se acaba esta. Vale, esperarem que es consumeixi el caldo que queda i ja està. Nosaltres l'hem fet en versió com més seca, però si es vol fer una mica més caldosa per menjar de cullera, doncs ja això ja cadascú al seu gust.
Vale. Nene, si quieres, ves poniendo esto Venga. también. Y ya ho tenim. Que le has puesto una bandera. Aguanta el... A veure... Vale. No. Ja teniu preparat el menú d'aquesta setmana vinent? Sí, farem cuina Vinga. andalusa. Ah, Farem cuina andalusa Què aquesta fareu? setmana. Pues mira, volíem fer d'aperitiu un ajo blanco, vale. de primer un gazpacho i unes habas con jamón, de segon unos calamares a l'andaluza, una fritura i... què més? Ara no me'n recordo l'altre. Me'n recordo. I de postres havíem triat unes fresón de Huelva amb nata i després unos piononos de Santa Fe, Vale. que són com uns... com si fos el braç de gitano que fem nosaltres, però es talla en trossets més petits i es posa crema, crema de cap pastissera i després sucre i ho cremes amb Vale. un soplet o amb un... I queda molt bo. I això és el menú que No farem. està mal, eh? No està Llàstima mal. que no puguem entrar, eh? Sí. Vale, doncs jo crec que aquest ja el podem parar, vale? Aquest el parem. Aquest li queda un momentet, vale? Molt bé. Si no, el que podem fer, mentre aquest s'acaba, Exacte, podem començar a emplatar servir, aquest, exacte. Vale? Molt bé. Ens posem per aquesta banda. Sí, nada, esperamos un momentito que se consuma todo empezando. ese caldo, ¿vale? A servir, están- Yo te sirvo una ración y tú la sirves iguales el resto, ¿vale? No. Vale. Pues mira, podemos hacer... Una cosita así, Estan allà. ¿vale? Què et sembla, Susana? Molt bé, ja m'hi camino. Sí? Vale. Una cullerada. Sí, ¿vale? Pues vinga. Vale. Les vols en aquest costat o aquí et va bé? Sí. Vale. Vale. Pues venga. Ves poniendo. Venga. Le. ¿Y esta cómo va? Bien, ¿no? Vinga. Bueno, mentre van emplatant, un aplaudiment, Sí, un aplaudiment. que ara ja entren ganes ja de menjar. On estan les les alumnes que On tenies? estan els alumnes de cuina que falten? Per allà veig el Gerard, la Maciel Vale. de per allà... Vinga, que pugin i ja fem una foto així com de Vinga, va. família, va. Gerard, ¿Podría recibir algo de la porción de esta cubata? Sí. bueno, esperem que us agradi, que la disfruteu.